Bon Dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest Bon Dia Tarragona, obrint la segona part del programa, després de repassar l'actualitat d'aquest matí de divendres, avui volem parlar, repassar la molta activitat cultural que es genera des del CaixaForum Tarragona. Avui hem convidat a la seva directora, Maria Glòria Oliver, per parlar de l'exposició de les activitats que s'estan realitzant aquesta tardor i, en fi, amb una varietat de temàtiques molt, molt àmplia. Maria Glòria Oliver, què tal? Bon dia. Molt bon dia, Ricard. Benvinguda, gràcies. Benvinguda al programa. Ara tenim una exposició des de finals de setembre, l'exposició Apolo 11, l'arribada de l'home a la Lluna, que, en fi, és una exposició molt, molt potent. Molt interessant, exacte. Aquesta exposició, bueno, doncs permet al visitant, la veritat, és tornar a aquell moment, a aquella efemèride, no?, que va marcar doncs, tot un hit en la història de les missions espacials. Ens remunta a l'any 69, però també comença... doncs bé, una miqueta en quin va ser el primer interès de la Lluna, que porta molts segles, des del primer telescopi de Galileu, va viatjant doncs, fins ben bé al moment en què es realitza la petjada de l'home a la Lluna. Fa un aprofundiment en tota la part més tècnica de la missió, el que va suposar, les dificultats a les que es van tenir que afrontar doncs, els membres de la tripulació, que van ser moltes, vist d'una perspectiva actual, la veritat és que va ser una missió molt agosarada. Els seus recursos tecnològics queden molt patents a l'exposició perquè veiem ben bé doncs, el que era l'ordinador de bord, que era poc més que una calculadora, però una calculadora que per sort no els va fallar i van poder doncs, arribar i tornar, que era en si el principal objectiu de la missió. També ens aporta molt de coneixement sobre el nostre satèl·lit natural, tot el que avui dia se sap d'ell, i evidentment també es fa doncs, una mica de comparativa del que suposen les missions actuals, com es preparen ara, però com es preparaven fa 52 anys. Per tant, doncs bé, és un viatge i és una immersió quasi bé en el món de l'espai que no deixa indiferent. La visita ja es pot fer en plena normalitat, o dir que més enllà de portar la mascareta, evidentment, el tema de la pandèmia afortunadament ja va de baixa i per tant m'imagino que es pot anar lliurement a visitar l'exposició. Correcte, continuem mantenint el sistema de reserva prèvia i de franges horàries per doncs, assegurar-nos no? doncs, els aforaments, que encara a dia d'avui aquí doncs, tenim limitats al 70%. Han crescut una miqueta el nombre de visites guiades, també poden ser el 70%, però està clar que es mantenen doncs, totes les mesures, com bé deies, mascareta, gel... i doncs, la distància entre les persones que les visiten. Mm-hmm. Ara ja són molts també les escoles que començaran a fer aquestes visites i bé, doncs, amb tot això doncs, el que és primordial, tot i que estem de baixa per sort, és mantenir la màxima seguretat en el centre en qualsevol de les activitats. Com en anteriors exposicions, mantenen visites guiades, visites, ara també hi ha un cicle o un format, millor dit, de visites en família? Correcte. Sempre totes les exposicions acostumen a tenir diferents versions, depenent del públic al que es dirigeixen. Hi ha la de públic general, la de públic escolars en les seves diferents cicles i, per tant, doncs, necessitats explicatives, i després també la de família. La de família que, a més, va enriquida aquesta vegada amb una conferència familiar que també doncs, tracta la temàtica doncs, des d'un punt de vista molt divulgatiu i és en Marc Boada qui ens farà, doncs, en aquest cas, l'acompanyament doncs, per ser assequible aquest enteniment d'aquest tota aquesta efemèride a nivell de família. Mm-hmm. I com ja és habitual a la programació del CaixaForum Tarragona, cada vegada que hi ha una gran exposició, com la que estem parlant, sempre hi ha activitats complementàries, normalment acostumen a ser cicles de xerrades, de conferències, taules rodones, en aquest cas hi ha un cicle de conferències que ja va començar fa uns dies i que s'acabarà el proper dimecres, dia 13. Què pretenen amb aquesta trobada amb experts, per ser experts sí. prou importants en aquest món de l'astrofísica? Correcte, sempre qualsevol exposició doncs, garanteix un aprofundiment de la temàtica a través d'aquests cicles de conferències. En aquest cas hem tingut l'ocasió de tenir doncs, experts que han estat en primera línia a foc. José Manuel Grandela, el primer de les persones que ens va acompanyar, estava precisament fent el comandament de nau a l'estació de Fresnedilla de l'Oliva. És a dir, ens va explicar de primera mà tot el moment i com es va viure. També hem tingut a Eva Villaler, que doncs, també ha treballat per la NASA, i després ara, en aquesta última, que tindrem doncs, com a tancant el cicle, tornarem a tenir en Rafael Clemente,
que és el nostre assessor científic, que és la persona que ens ha nodrit doncs, per fer aquesta exposició i que en aquest cas doncs, ens parla doncs, de les llunes del sistema solar. Tot això doncs, bueno, amplia la dimensió i aprofundeix la temàtica. Va per un públic que d'alguna manera vol anar més enllà de la simple visita a l'exposició, no? Exacte. Que vol aprofundir en la Que vol aprofundir, però sempre no deixant de ser d'un tall molt divulgatiu, assequible per tothom i que doncs, convidem a això, no? A que la gent s'engresqui a compartir, no? amb aquesta experiència de primera mà doncs, tots aquests coneixements que ens aporten. Aquesta mostra sobre l'arribada de l'home a la Lluna es podrà veure durant un ampli trimestre fins a passades les festes de Nadal, no? Correcte, fins al dia 9. Fins al dia 9 de gener. Per tant, hi ha un període molt ampli de temps, però més enllà de l'exposició, que acostuma a ser com un dels eixos vertebrals de la programació del Caixa Fòrum Tarragona, en fi, sempre organitzen altres coses, cicles de cinema, adreçats també especialment a un públic familiar, no? Sí, exacte. De fet, sempre tenim doncs, grans blocs d'interès, en aquest cas, com bé deies, per començar per algun, doncs, el cinema. És un tema que es tracta molt àmpliament. Hem tingut també, doncs, hem començat a Marta al cinema, un seguit de documentals que doncs, enllacen el món de l'art i del cinema i doncs, repassen doncs, artistes reconegudíssims com Michelangelo, Matisse, etc. Després tindrem també tot el tema de una novetat que aquest any incorporem és un cicle de pensament, es diu Pensar el món, ens arriba de la mà de Palau Macaya, que doncs, ja estava especialitzat en cicles d'humanitats, i doncs, bé, el que vol doncs, és posar també a debat una miqueta doncs, elements que tenen comuns les diferents cultures del món, veure-les amb una perspectiva de buscar aquest nexe, no? Que aquests elements poden ser, tot i que diferenciadors, emmarcarà doncs, una manera de veure el món en un futur. Tindrem també personatges en aquestes conferències com Tomàs Alcoverro, Emma Riverola, Emili Tejada. Bé, doncs és un cicle nou, novedós, que també incorpora doncs, despertar el sentit crític i una mica pensar en temes de màxim interès actual. Després també encetarem, com a novetat, enguany una col·laboració amb el Teatre Fortuny. Incorporem a la programació doncs, una activitat d'arts escèniques que, en aquest cas, mostrarà la dramatúrgia de cambra. De la mà doncs, del director d'en Francesc Cerro Ferran doncs, tindrem l'ocasió de comptar amb intèrprets nacionals de primera línia com Josep Julien, Àngels Gunyalons, en Lluís Marco. Ells ens faran una teatralització recitada de peces de clàssics com Hamlet, Electra o Don Quijote de la Mancha. Per tant, això també crec que és bo doncs, que doncs, incorporar novetats. D'altres activitats, evidentment, són consolidades i tenen ja el seu públic, com és el tema trobades amb artistes, que doncs, també desperten una miqueta conèixer el procés creatiu de primera mà. Ho fan doncs, en un diàleg molt proper i que doncs, també doncs, van canviant les temàtiques. Podrem tenir, doncs, en aquest cas, fotògrafs, artistes, bé, doncs diferents. Això es va seguint durant tot l'any, un cop al mes, el Trobades. I, per no cal dir, no deixarem de banda la família té un gruix molt important de totes les activitats que habitualment ens acompanyen, tant en cinema com els petits cinèfils, que també és un despertar, no?, la mirada dels joves doncs, assistents. Després també tindrem doncs, tota una sèrie d'espectacles que any rere any, alguns són renovats i altres també doncs, tornen a venir perquè han sigut molt d'èxit i, com us dèiem, la conferència familiar i cap a final d'any també tindrem una mica lligat a la temàtica de l'exposició una exposició temporal que tractarà del tema dels meteorits. Durant 3 dies tindrem la companyia d'un caçamer teòrits. Això quan? Això als vols de Nadal. Sí, sí. Pensant precisament en vacances escolars, no? Exacte. I això, doncs, bé, doncs, tindrem allà l'ocasió doncs, de compartir amb ell doncs bé, tot el que se sap i no se sap, no?, dels meteorits i de tot el que ens aporten. L'oferta és variada, és àmplia, la del Caixa Fòrum Tarragona. Han notat ja una certa recuperació de l'activitat
o de la presència, millor dit, pel que fa al públic després de l'impacte de la pandèmia? És a dir, no tant ganes de cultura, ganes d'exposicions, ganes de cinema, ganes de tallers... Sí, la veritat és que t'haig de dir, Ricard, que a veure, durant aquest temps és veritat que s'ha minvat i s'ha vist reduït en part per l'aforament, per la reducció d'aforament, però no han faltat les ganes. Creiem, no, que al final la cultura ens ha donat un aire i un respir en tot aquest procés tan complex, i la veritat és que ara es va recuperant. Hem tingut l'ocasió també de tornar a recuperar la part escolar, tot i que bueno, hem tingut un any no tan dolent en quant a que les assistències s'han vist reduïdes, en part també doncs, perquè han estat continguts una mica els programes, però quasi bé s'han desenvolupat en tota la seva normalitat. Però sí que és veritat que ara l'embranzida és forta, i això és molt bo. I per l'any que ve, què preparen? Com a mínim l'exposició, sí, després de l'Apolo 11, sí, que tindrem? Després tindrem Pixar, la màgia de la factoria d'animació ens portarà, ens farà saltar una mica de la pantalla a la sala. El procés de creació d'aquests personatges, de com doncs, el temps que costa, no?, donar vida i donar aquella màgia a tots els personatges de les pel·lícules de Pixar que tenim des de Toy Story fins a Soul, que serà doncs, la darrera producció. Per tant, creiem que és una exposició molt interessant, molt recomanable, evidentment, per totes les famílies, però també per tots aquells que estan interessats en processos creatius de dibuix i de disseny. Això serà a partir del febrer, m'imagino. Serà del febrer fins al juliol. Molt bé. Serà la segona exposició. D'això ja en tindrem temps de parlar en el proper hivern o primavera amb la directora del CaixaForum Tarragona. En general, contents, satisfets, satisfetes de... En fi, de com està anant la programació, la valoració per part del públic de la programació del CaixaForum? Bé, això nosaltres creiem, per les nostres avaluacions, que sí que ho estan. Almenys l'esforç nostre és aconseguir que aquesta normalització sigui el més ràpida possible, i jo crec que bé, que ho han de dir ells, però estem de moment molt contents amb la resposta, i creiem que també amb la satisfacció que acaben tenint un cop visitada una exposició o doncs assistir a una de les activitats del centre. Per cert, que tota la informació, tots els detalls de cada activitat, consulteu la pàgina web, perquè allà també veureu en fi, si hi ha disponibilitat d'entrades o no. Per exemple, crec que hi ha un taller aquest cap de setmana del 9 i 10 d'octubre i un altre el 16 i 17 amb les entrades exaurides, segons consultava ahir mateix, sí, a la pàgina web. Vull dir que, clar, hi ha molta demanda per part del públic, sí, i cal reservar amb temps. Exacte, sobretot els tallers, perquè són formats, evidentment, de petits, no? Exacte, però també molt demandats. Per tant, sí que, com bé dius, animem a la gent a que faci la seva reserva per no quedar doncs, sense plaça. Molt bé, doncs tenim, com dèiem, una àmplia activitat i variada durant aquests propers mesos, i sobretot amb aquest pal de palla que suposa l'exposició Apolo 11, l'arribada de l'home a la Lluna, al CaixaForum Tarragona. Glòria Oliver, directora del CaixaForum, moltes gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Bona temporada i ens tornem a veure. Igualment. Fins aviat. Glòria Oliver, la directora del CaixaForum Tarragona, avui al Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat.